Bé, tot això va començar amb aquest acte inaugural que s'ha esmentat abans. Es va celebrar, va assistir a les autoritats que constituïen el Comitè d'Honor. Aquests es van fer just després de l'acte o a continuació de l'acte inaugural, en el qual van participar pràcticament unes 15, entre 15 i 20 persones per cada grup de treball, i el primer d'aquests va ser sobre producte i territori, i el qual es va dedicar molt de temps, es va centrar sobretot la discussió en la sostenibilitat i el paisatge, l'ús del producte de proximitat i la traçabilitat. Són els temes que van sortir de les pròpies persones que formaven el grup de treball. El segon era sobre la professionalització de la cuina catalana. Un dels temes més candents va ser la problemàtica amb sala, la pèrdua del sistema de formació dual amb la figura de l'aprenent, sobretot, i a partir d'aquestes dos es va suggerir de fer un tercer, que no es va fer aquest dia, sinó es va fer posteriorment, que va ser una reunió amb escoles d'hostaleria, precisament per parlar de la formació de futurs cuiners i com es lligava això amb la promoció del producte de proximitat. D'aquests grups de treball inicials també es van fer dos més, un sobre innovació culinària i cuina per una vida saludable, que es va tractar sobre temes de seguretat alimentària, noves tecnologies, qualitat del producte, tant des del punt de vista de les característiques com de la sostenibilitat del producte. I de la importància de com l'alimentació és present a les escoles i, per tant, que cal una educació culinària per a una vida saludable. I el quart i últim era sobre gastronomia, cultura i turisme, que va centrar sobre temes de marca global cuina catalana, si calia introduir això en els currículums formatius, les experiències gastronòmiques que s'ofereixen al turista i la necessitat d'un sistema d'indicadors per mesurar l'impacte de les campanyes gastronòmiques. Aquestes taules rodones, la primera es va fer durant l'acte inaugural, i vam portar en aquesta taula rodona precisament xefs joves i estudiants de cuina. La següent va ser els reptes del sector gironí de la gastronomia, que això es va fer en el context del Fòrum Gastronòmic. L'altra taula rodona va ser del camp a la taula, reptes de futur, i això va ser unes jornades de reptes sectorials en el context del campus d'Alimentació i Gastronomia de la Universitat de Girona, en què es va fer molt d'èmfasi en el tema dels aliments de proximitat i qüestions sobre l'origen dels aliments que mengem, l'efecte econòmic, social i ambiental i l'efecte que té la nostra compra diària. El següent és el paper de la dona a la gastronomia, en la qual es va reunir, com podeu veure, 5 dones, cuineres o periodistes, en què van desgranar la influència que té la dona en la restauració i el poc paper o rellevància social que s'acaba donant en els equips directius de la presència de dones. Finalment, també té el format de taula rodona un homenatge que es va fer a Juli Soler, com sabeu, el copropietari del Bulli, en el qual la iniciativa del president de la Càtedra de Gastronomia, Cultura i Turisme, que és en Josep Roca, que després ens acompanyarà, ell va voler organitzar aquest acte d'homenatge. També hem organitzat actes sectorials, un crec que és molt interessant, que és l'acte per l'ocupació de qualitat del sector agroalimentari del Baix Empordà, la presentació de l'Slow Food International per Federico Matei, que va venir a exposar quines línies principals de treball d'aquest moviment, una jornada sobre cuina i producte, aquest és un dels temes recurrents en tot el que ha sorgit a Girona, els quals van convidar un productor i un cuiner, i aleshores el cuiner explicava sobre la visió que tenia sobre el producte i el paper dels productors, i el productor, en aquest cas una productora, que era una pagesa, sobre la visió que tenia sobre el paper del producte i dels cuiners. Les tècniques, bàsicament les que es van realitzar en el Baix Empordà, a través de la xarxa Tràmac, en què es van treballar. El seu objectiu era aglutinar els agents des del productor, el restaurador i el consumidor dels diferents subsectors agroalimentaris i que poguessin debatre sobre els reptes de futur. També hi ha diverses activitats en el context de l'Espai del Peix de Palamós que estan destinades precisament a promoure la difusió del patrimoni gastronòmic, i això és el resum complet. Passem al següent.